fent aquesta borsa d'interins. Especialment contenta com a presidenta del Consorci Provincial de Bombers de que s'han incorporat 5 dones. Jo li he agraït a Dies doblement la seva valentia perquè entenc que la professió de bomber o de bombera és una vocació que la tenen que dur al llarg de tota la seva vida